Vais a ver cómo nos vamos a reír, a divertir. Como camarón. Molt bé. Primer calamars. És un ensenyo. GoPro foto. GoPro foto. GoPro tu puta madre foto. GoPro foto. Sonia, unes paraules. Sí. Bueno, ja tenim... Com has notat la picada? Suau, suau. El meu pols és molt suau i... Sonia on fire! Una mica més, no? Ves-lo a poc a poc? A poc a poc, eh? Buah! Boig del puto cap, aquest és guapo. Sonia's on fire! No, perquè aquest enruixarà, no? Perquè no té gaire cosa. Ja deixa'l aquí, baixa una mica la canya. No, jo crec que sí. Tu no ho veus, però ja ha tret. Quanto cabrón! M'ho guano jo gairebé, no? Fet, que et faré una foto, no? Va. Ja està, enganxat el sol. Uah, si em ruixa la cara com riuré. Gira-ho això ja que ho tregui. Adéu. Espera que hi ha el fil. Bueno, ara no sé igual. Hay que ver, menudo lío. Como camarón. Poc a poc, Soni? Collant. A poc, que només m'ha agafat per aquest fil. Boig! És bona! Sembla que el trec així. Torna a tirar la canya, si vols. Ja m'ensenya? No sé si veu gaire perquè tinc tot el... Un camar o una sípia grossa? Jo crec que és una sípia grossa. Molt grossa. Vic Sipión! Ara si trauré una bossa. No sé, això pesa, Vols que agafes sobret o ho faràs tu? Sí, agafa'l. No, com diguis. Això ve de lluny, no... Oh, caga'm Déu, anar cardant línies aquí. Carda la... Jututa. Quin monstro. Mira. L'has de cardar per darrere, Boig! Catxo sípia. Però és allà, no? Per darrere del cul li has de cardar. És allà, no? Sí. Ja. Woohoo! Boig del puto cap! Un sipiot. Funcionarà aquesta, no? No ho sé. Cara l'aigua. Ui, que ens ha anat just, nano. Ara portem drap, no?
Tens el mòbil tu aquí per fer una foto? Tu. Què vols? Facis una foto bonica. Olha. Vegis com està inflat això, nano. Això està a punt de disparar, Oh! Mala puta, tio. Mala puta. Mala puta. Clar, no sé pas. Vols que torni a disparar, tio? Vols foto? Clar que vull foto. Però, tio. Ole. Que està pixant. No, t'he fet un vídeo, veus? Sense voler. Va, tio, que ha agarrat això. Mira'm. Vale. Uah. Tio, sí, ha carregat molt bé. Compra'm una... Si tinc una llauna i perdem. Sí, sí, ja ho hem de fer. Tio. Me cago en Déu, sangues. Que està pixant. No, t'he fet un vídeo, veus? Sense voler. Va, tio, que ha agarrat. Te queda una cara de gilipollas total. Bendiciones y buenas noches.